Què tal? Com esteu? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. El convidat d'avui és una persona que va començar de molt jove, de fet encara jove, però encara ho era més en aquell moment, va començar el món de la ràdio, a Ràdio La Vall, a les Preses concretament, però sempre pensant en el món del motor i fent programes que tenien a veure això, amb el caràcter esportiu, amb el motor. Ja en aquell moment apuntava maneres i de fet fa més de 25 anys que es dedica al món del motor i ha passat per diferents facetes. Passant per la Fórmula 1, els ratllis, com a tècnic de competició. L'Albert Fàbrega és un jove d'Olot, que és d'Olot però que volta per tot el món, per aquest moment està fent d'analista tècnic de la Fórmula 1 per Movistar Plus i també per la Fox a l'Amèrica Llatina. Una persona que és d'aquí però que volta per allà i del que li volem conèixer la seva trajectòria. Benvinguts. Albert, què tal, com estàs? Què tal? Tens de dir benvingut a Olot perquè realment hi estàs poquet per aquí. Poquet, a l'any no arribo a fer els 100 dies. No arribes als 100 dies. La resta et passes viatjant pel món, treballant. Treballant, desafortunadament sí, m'agradaria poder viatjar només per disfrutar d'altres cultures, d'altra gent, d'altres paisatges, d'altres llocs, però ho vaig a fer-ho treballant. Vas i vens, i vas a treballar, dorms poques hores, no? Sí, viatges... Llarg, viatges llargs, sempre intento aprofitar qualsevol petita ocasió, qualsevol petita finestra que tinc de temps per disfrutar una mica del lloc on vaig, però a vegades és difícil. Ja hi arribarem a la Fórmula 1, però a mi m'agradaria recordar-te aquells temps que vam viure a Ràdio La Vall, que d'això ara estàvem comptant ja en fons quants, eh? Deu fer que és gairebé 25 anys, no? És la, meva, la meva primera experiència radiofònica, perquè bé, sempre havia tingut aquest cuc, no?, de la comunicació, lligat, òbviament, al món del motor, que és la meva passió i és el meu leitmotiv des de fa molt de temps. Ràdio La Vall, després va venir Ràdio Olot. Ràdio Olot, amb el Cilindrada, que aquest va durar temps. Aquest va durar temps, era la reedició, era el retorn de Cilindrada, que fa poc, a més, hem celebrat un aniversari, per tant, ens vam retrobar tots després de molts anys de no tornar a fer ràdio junts, i va ser un pas important, no?, poder estar al costat de gent amb tanta experiència al món radiofònic. Clar, quan parlem de dedicar-se al món del motor, ens venen al cap moltes idees. Un s'hi pot dedicar de moltes maneres, no? El teu era com el periodisme esportiu dedicat al motor, però vas escollir la Fórmula 1 per algun motiu concret? Perquè t'atregui més que un altre? No, de fet, la Fórmula 1 per mi sempre havia estat una utopia, no? I en un món que t'exigeix tant com aquest del motor, la vessant tècnica, que és la que jo vaig treballar, i també vaig començar a la Vall d'en Bas, perquè vaig començar treballant de mecànic d'en Xavier Riera, te fa que necessitis una motivació extra, que necessitis tenir un objectiu que fins i tot a vegades no puguis arribar a agafar, no? Que no puguis arribar a culminar. És com la meta final, no? És una meta final, una utopia, i per mi l'utopia a nivell tècnic, perquè és el màxim escaló o el màxim objectiu que et pots marcar és la Fórmula 1. Llavors sempre la tens en mente, sempre la tens al teu cap, però sempre penses que serà impossible arribar-hi fins que realment t'arriba l'oportunitat i quan la vaig tenir a prop no vaig dubtar en agafar-la. Sembla que aquí hagis arribat molt ràpidament, però en realitat no va ser tan ràpid tot això, eh? Has passat per diferents facetes, no és tan ràpid. Eh? Exacte. Jugar a primera divisió, al final has hagut de passar diferents etapes. Sí, i més quan estàs en un país, en una zona, on és molt complicat arribar, on hi ha realment el bressol de la Fórmula 1 i on es cultiva i es manega tot el que és la Fórmula 1, que és Anglaterra i en algun lloc d'Itàlia, no? Per ser de fora, jo recordo quan vaig entrar a la Fórmula 1 el 2006, en aquells moments, quan ens trobàvem al paddock, els espanyols, catalans i espanyols, que treballàvem a la Fórmula 1, érem quatre. I de mecànic, abans que jo només hi havia hagut el Joan Vila del Prat, no? La història de Fórmula 1. Sí. Per tant, és molt complicat i no solament arribar-hi, sinó que t'arribi també l'oportunitat de fer-ho. I això es fa amb contactes, es fa amb molts anys de treballar dins la Fórmula 1. Ara és diferent, ja està tot molt més globalitzat i per molta gent que comença dins el motorsport és molt més fàcil arribar a la Fórmula 1 que abans. La Fórmula 1 és un monopoli. Escoltem-ho, perquè això ho deies el 2014.
en una temporada, Albert, en què se'ns presenten moltes novetats i això farà canviar molt l'ordre de la Fórmula 1 que coneixíem fins ara. Això esperem, que canviï l'ordre d'aquest monopoli, d'aquesta dictadura de Red Bull els últims 4 anys i que, a més, sigui interessant des del primer fins a l'últim minut i podem disfrutar d'un Mundial interessant en la vessant esportiva, però sobretot en la vessant tècnica. Hi ha marques que tenen el monopoli? Hi ha cicles. Llavors, en aquesta, que era precisament la meva era el meu debut a el 2014, TV3, no? Amb en Santi Faro, sí, amb un meló. En aquell moment havia sigut, fins aquell moment havia sigut un monopoli de Red Bull, perquè en aquell moment, o en aquelles 3 o 4 últimes temporades, l'aerodinàmica era la que marcava el ritme i Red Bull va ser, o ha sigut en aquests últims anys, sempre un dominador, no?, de la mà d'Adrian Newey. Ara, la fórmula actual està dominada per els motors, i els motors són els que marquen la diferència, i en aquests últims 4 anys d'època híbrida o 5 anys d'època híbrida, el qui ha tallat el bacallà ha sigut Mercedes. I això passa igual que el futbol? Qui té més pressupost és al final qui té millor motor, segur, i guanya, o a vegades la tècnica no ho és tot? No, el pressupost no ho és tot, però mentiria si no digués que si no tens un gran pressupost és impossible que guanyis una cursa, i de fet és un dels grans cavalls de batalla de cara a 2021 que els equips petits tinguin oportunitats de lluitar per entrar dins el podi, no?, per intentar igualar les prestacions, perquè ara mateix no hi ha cap límit pressupostari i, per tant, les grans marques, diguem Mercedes, Ferrari, Red Bull, són els grans equips, se'ls unirà aviat Renault, que són els que més gasten, són els que més oportunitat tenen de desenvolupar tècnicament el monoplaça i, per tant, són els que al final la pista són els més ràpids. Si et preguntés quin és el millor cotxe de la Fórmula 1, em diries el d'aquesta temporada, o és que realment sempre hi ha hagut algú que ha liderat aquest rànquing com a millor cotxe de la Fórmula 1? Aquesta temporada jo crec que hem vist moments de tot. Hem vist moments en què el Mercedes era el monoplaça superior, hem vist moments en què el Ferrari era el millor cotxe i, per tant, és una temporada que, si bé s'ha decidit 3 curses abans d'acabar-la, s'ha decidit per detalls i ha fet molt, no solament el treball dels equips a l'hora de desenvolupar el cotxe i les estratègies en cursa, sinó també el treball dels pilots. I aquí potser és on Lewis Hamilton i Mercedes han sabut, en moments claus, ser superiors a Ferrari i a Sebastian Vettel. Al principi de l'entrevista preguntàvem que aquesta teva feina té una part bona, no?, però que alhora també és un hàndicap, que és aquest viatjar continu i estar poc temps amb els teus o estar poc temps a casa. Per tant, les professions, que moltes vegades són de vocació, no?, com la nostra, com la teva, tenen les seves coses bones i les seves coses no tan bones, no? Aquesta Exacte. També. Tenen moltes de bones i moltes de dolentes. Jo crec que el fet de viatjar tant i de voltar tant magnifica moltes coses i les porta al seu màxim exponent. El fet de que puguis conèixer diferents cultures, diferents maneres de viure, diferents països, que no els acabes visquent amb la intensitat que t'agradaria, però al fi i al cap tens l'oportunitat de conèixer-los, t'enriqueix molt. També et fa apreciar el que tens a casa, no?, que a vegades no som prou conscients de que vivim a un lloc privilegiat en molts aspectes, no solament pel territori, sinó també per la gent, per la manera de viure, pel menjar, per la manera en què està fet. Trobes a faltar el menjar? Trobo a faltar. M'agrada descobrir nous menjars, però al final tot cansa, no? A mi el picant no m'agrada, sóc una mica sensible a aquestes coses, però sempre aprecies tornar aquí i fer un bon pa amb tomata i embotit com Déu mana, o anar a casa la mare que et faci una rosseta, això sempre s'agraeix. Fa un temps també entrevistat per el jove pilot, en Tommy Pintos, preguntava per la teva feina i tu li responies això. ¿Cuál ha sido tu mayor logro y de cuál te sientes más orgulloso? Las carreras son una forma de vivir, por tanto, he disfrutado de la vida y he disfrutado de las carreras. Para cada sonrisa que te levantan, te hacen caer 10 lágrimas. He sido capaz de disfrutar ambas cosas, por lo tanto, me siento orgulloso de todas y cada una de ellas. Per què t'ha fet plorar la Fórmula 1? Perquè et posa el límit en molts aspectes, no només la Fórmula 1. No? El motorsport en general, el món de la competició, quan hi estàs involucrat, jo crec que t'exigeix al màxim, t'exigeix el 110% de tu com a persona, mental i físicament. I llavors et fa plorar tots els sentiments que a vegades creus que no tens. Jo no sóc massa de plorar, però sí que hi ha moments en què acabes exhaust i acabes exhaust en tots els aspectes. I si he arribat a plorar per la feina. Per jornades maratonianes. Jornades maratonianes, moltes nits sense dormir, molts viatges llargs, poc descansar, pressió psicològica brutal. Llavors tot això fa que posis al límit el teu cos en molts aspectes. De la mateixa manera que és difícil arribar a la Fórmula 1, m'imagino que també hi ha moltes persones que hi volen arribar. Per tant, la competència és
dintre sí. del circuit, però també a fora? La competència es viu en tots els instants. A més, per exemple, més a la Fórmula 1, perquè el sistema, nosaltres som més llatins, som més de, el nostre sistema, la nostra manera de fer és molt més d'ajudar el company, d'intentar ser flexibles, de fer de tot, intentar que tot surti entre tots. El sistema anglo-germànic és el que regna la Fórmula 1, que sobretot va ser un dels xocs quan jo vaig anar, quan vaig començar a treballar a Anglaterra, és que tu tens la teva feina i has d'intentar fer-la el millor i no sortir-te d'aquestes línies. I en aquestes línies, en aquesta manera de treballar, hi ha una competència brutal amb el que fa el mateix feina que tu al cotxe del costat. I intenten promoure-la perquè intentar o provocar que tu et donis el millor de tu mateix. No? I aquesta, jo crec que la competència que veiem entre els dos pilots del mateix equip, que ells sempre diuen el màxim rival que tens o el primer rival que tens i el més directe és el teu company d'equip, perquè és el que treballa amb les mateixes eines, pilota amb el mateix cotxe i està dins la mateixa estructura, això es trasllada i es multiplica o és equivalent a la feina doncs, del mecànic de la part frontal d'un cotxe amb el de l'altre, el mecànic del motor amb el d'un altre, hi ha una competència constant en tots els àmbits. Sí. En el teu també, és a dir, en el periodisme esportiu o en el camp de la Fórmula 1, també. Ara que estàs a primera línia, no? Perquè estàs en els dos canals que regnen en aquest moment i que tenen els drets per emetre la Fórmula 1 també. A gran part del món. I no solament a dins el... a dins la nostra estructura, sinó que a fora, no? Aviam qui aconsegueix primer la informació, perquè la Fórmula és un món molt tancat. Normalment els equips no acostumen a donar-nos informació, molta informació del que passa amb el cotxe quan tenen un problema o quina és la seva línia de desenvolupament, perquè, òbviament, això per ells pot significar un avantatge per la competència, no? Doncs has d'intentar aconseguir la informació. Qui aconsegueix aquesta informació primer? Qui és capaç de publicar-la o qui és capaç de saber la veritat? Hi ha molt rumor, a vegades es filtren coses que no són certes, per precisament despistar i fer una cortina no? de fum. Els fake news també arriben a la Fórmula 1. Exacte, i els equips menteixen, sempre menteixen. Sí? Sempre per defecte. Menteixen, per defecte. Llavors es tracta d'intentar llegir entre línies, veure el que busquen, a partir d'això se va intentar buscar la informació i amb un criteri que en el meu cas potser el tenir més experiència dins del món tècnic doncs, em facilita segons quines coses. Potser aquestes dificultats, no? El fet de que sigui complicat i persistent aquest món també el fa apassionant? El fa apassionant, perquè és un món que realment, si no tens passió per aquest món, difícilment ets capaç de fer una carrera que més a més duri, no? Per tot això que t'exigeix de viatjar, et perds moltes coses, no pots dir aquesta cursa no la faré doncs, perquè es casa un meu amic o perquè estic malalt o perquè tinc una grip. Jo he fet bestieses, no? Nits sense dormir senceres, treballar 48 hores senceres dins un garatge doncs, perquè s'ha de reparar un cotxe, arribar sense dormir, de conduir el camió, quan conduir el camió arribar allà, començar a treballar, fer tot el dia, tota la nit, i seguir treballant el dia següent, sense doping, a més a més. Vull dir que t'exigeix molt a molts nivells i el que deia en aquest tall que has passat fa poc, no? Que no és un treball ni és una passió, al final és una manera de viure i adaptes tota la teva vida pràcticament a l'exigència de la feina. Sabent que per les persones que estan a prop teu tampoc deu ser fàcil seguir aquest ritme de vida. Clar, això no solament t'exigeix a tu, sinó també t'exigeix que la gent que està a prop teu ho entengui, ho comprengui, accepti que és una manera de viure i que és la teva passió i que sense això seria difícil que ho poguessis fer, no? I que segons quines coses comporta uns certs sacrificis que no tothom està preparat o és capaç d'entendre, però que si afortunadament doncs, t'entenen i ho aprecien, doncs es pot compatibilitzar. Clar, amb aquest ritme de vida hi ha coses de les quals has hagut de renunciar? Moltes, moltíssimes. No? I sobretot, ara potser ja que ja estàs una mica més madur, no? Però jo recordo quan vaig començar a treballar a les curses que tenia doncs, 18, 17, 18 anys, doncs moltes festes amb molts amics, aquella època que comences a descobrir moltes coses. Ja no existien, coses, no? Exacte. Moltes te les perds, no? I les has de sacrificar, però és una cosa que al final, si és la teva passió, l'acabes disfrutant, acabes tinguent aquesta motivació, aquesta il·lusió, que jo crec que si no hi ha aquesta il·lusió extra, que és la que encara ara em motiva a seguir endavant i a seguir intentant disfrutar del que és una feina molt, molt sacrificada. Hi ha un dia que l'Albert dirà fins aquí, la Fórmula 1, i faig una altra cosa que em permeti estar més a casa, o és que ara ja has entrat en un rol vocacional que ja hi estàs acostumat. Si mai m'aturo, necessitaré tracte psicològic, segur. Sí? Sí, és molt dur, perquè a més et planteges la vida d'una manera de... Jo ara acabo d'arribar de Brasil i d'aquí 5 dies me'n vaig a Abu Dhabi. Llavors, tot el que passa a la meva vida aquí a Olot es passa en 5 dies. Llavors,
Això t'acostuma i et fa viure d'una manera que el dia que no tingui tots aquests timings tan curts i m'hagi de començar a plantejar les coses a més llarg pla serà difícil. Quan tenia 20 anys deia, quan tingui 30 anys no em vull dedicar a aquest món, quan em vaig tenir 30 vaig dir, quan en tingui 40 vull plegar i deixar de fer això i fer una altra cosa. Em penso que a 50 no sé si seré capaç de fer-ho. Clar, però ha arribat ja el moment que t'has començat a plantejar sí. Què seria l'Albert Fàbrega si no estigués d'analista tècnic de la Fórmula 1? No ho sé, segurament fent coses que em motivin, perquè sóc una persona sempre bastant... Sempre al cap del motor, per això, o no? Podria fer altres coses, estic segur que podria fer altres coses, sempre i quan tingui la motivació suficient. Jo em moc per motivació, per il·lusió, per capacitat de millorar, per capacitat... Que al fi i al cap és una mica el que et mou dins el motorsport, no? dins el món de les carreres. Les carreres fan que cada dia t'aixequis al matí i intentis que no solament la teva feina, sinó el lloc on estàs i el projecte en el qual estàs treballant, pot ser millor que el dia anterior. I això és el que al final del cap et fa ser millor que la competència i quan surts de pista fa que siguis aquella dècima més ràpida que al final és el que et dona la victòria. Ser analista de la Fórmula 1 et fa trobar a faltar la teva faceta de mecànic, de remenar, de tocar, de manipular aquell motor perquè tingui més rendiment? Sí, i sempre que tinc l'oportunitat la porto... O intento fer-ho. O sigui, ets manetes ara, encara, amb això. No he sigut mai un manetes, però sí que m'agrada remenar cotxes i sempre m'ha agradat treballar en el món tècnic. I quan ara que estic a l'altre costat del pit lane, doncs, home, sí que hi ha més d'una vegada que agafaria les eines i em posaria a treballar o em faria allà a fer un pit stop amb ells. Encara fa poc vaig demanar als de Renault de ser part del seu equip de test i me'n vaig anar a fer un test amb ells de mecànic. No? Sí, a més a més. De manera sí, sí. Col·laborativa, això. Sí, i ara sí que és vocació, estic intentant, eh? si puc anar al Dakar, que al final no podré anar-hi, he intentat fer un Le Mans també i faré un Le Mans de mecànic, perquè, no solament perquè és una passió i és una cosa que m'agrada molt fer-la, sinó perquè, a més, em permet entendre molt millor quan estic a l'altre costat del box, no? Quan estic fent de periodista. Una de les meves virtuts, o si ho vols dir-ho d'aquesta manera, és que quan estic narrant el que està passant allà dins el box, interpreto molt bé el que estan fent. I sé quan realment és una situació de pànic. Ho he viscut i he estat allà, he remenat les eines. Sé quan un mecànic està realment en situació de pànic. Sé el llenguatge visual, que és molt important, que tenen els mecànics amb el cap de mecànics o amb el cap d'enginyers, i llavors sé interpretar què és el que està passant molt més ràpid, que no pas una altra persona que sigui un molt bon comunicador, però que no hagi estat a l'altre costat del garatge. Hi ha moltes feines que requereixen una rapidesa, una reacció ràpida per actuar, no? Però segurament, potser, aquesta feina de la Fórmula 1 és de les més exigents en aquest sentit, no? Perquè la cosa ja no va de segons. Ja va de dècima. Va de dècimes, no? Jo quan estava a Fórmula 1 estava en els pit stops, i és el que feien a una pistola, no? I aquestes maniobres que estan fetes en 2 segons i que semblen molt complexes, al final, a base de la repetició, acabes assolint uns procediments que són molt mecànics i que són molt automàtics. I que acabes fent, com la bicicleta, no? Que acabes fent automàticament, però sí que t'exigeix una capacitat de reacció, sobretot quan hi ha problemes. Quan tot va bé, és una feina molt mecànica, però quan hi ha un problema amb una roda, amb una femella que no entra com toca, en aquell moment és el que has de fer anar el cervell molt ràpid per intentar prendre la decisió correcta en un timing supercurt, perquè tot el treball que s'ha fet a la fàbrica, tot el treball de les 1.000 persones que poden estar darrere de 2 cotxes, en aquell moment està a les teves mans. I si falla... S'ha acabat, i aquí tens una càrrega de pressió brutal, no? I llavors has de tenir molt clar la capacitat de reacció i saber què has de fer, i això s'entrena en tots els aspectes, quan hi pugui haver qualsevol hipotètica situació errònia. Aquests dies, mentre em anava preparant l'entrevista, no? Jo de Fórmula 1 hi entenc lo just i necessari, com a periodista interessat en veure què passa el dia a dia, no? O sigui, no som en cap cas analistes tècnics, però sí que veia comentaris de gent que pensa que el cotxe de Fórmula 1 ha evolucionat tant que al final no té ni la forma que hauria de tenir ni el soroll que hauria de fer, no? I és veritat, i m'hi fixava i penso, és veritat, aquell cruixí que feia el motor fa uns anys... Sí, és un llarg debat, ara, no? I hi ha molta gent que diu que amb aquests nous motors híbrids la Fórmula ha perdut part de la seva essència, no? Part d'aquesta atracció que pugui tenir cap als seus afeccionats. Estem en una època híbrida, les coses estan canviant, i òbviament les grans marques, que són les que inverteixen molts diners en Fórmula 1 perquè volen que sigui una plataforma publicitària que transmeti els seus valors al final, que són els clients i els que són clients de la marca, els valors han canviat. I l'associació que podíem tenir nosaltres de soroll igual a velocitat
no? Amb la meva moto, amb la bicicleta, jo em recordo que posàvem aquella, una carta amb una agulla perquè fes soroll. La roda, hòstia, és veritat, no me'n recordava d'això. Exacte, no? O el tub d'escapament del cotxe, si traiem el silenciós perquè fes més... Aquesta associació que teníem nosaltres de soroll amb velocitat i amb agressivitat i amb intensitat, això ara ja és un valor que les marques actuals de cara al futur no el volen tenir. I la Fórmula 1 ha de ser un exponent de, no solament de les marques, sinó també del que està passant a la societat. Per tant, si anem a una societat i un món que va cap a l'híbrid, i les marques cada vegada treballen més en això, algun dia veurem Fórmula 1 totalment híbrida? Jo crec que híbrida pràcticament ja ho podríem dir que ho és ara. Estem arribant a un sistema... Híbrida, ho dic d'una altra manera, ja elèctrica. Ara sí. Ara sí que te la puc contestar. Jo crec que sí. Jo crec que no tardarem en un... Faltarà molt de temps, és a dir, segurament estem parlant de que serà el 2030, 2040, però que en un futur jo crec que Fórmula E i Fórmula 1 han d'acabar fusionant-se en una mateixa fórmula, no tardarà, jo crec que arribarà, perquè la societat ho exigeix, i el que no podem fer és que la Fórmula 1, siguent el màxim exponent tecnològic de l'automoció i del món de la competició, estigui girat d'esquenes completament al que passa en els cotxes del carrer. Costa imaginar-me un Fórmula 1 que no faci soroll. De la mateixa manera que a vegades ens passa un cotxe elèctric pel costat i diem, ostres, ens sobta, no? Fan altre soroll. No l'he escoltat. Fan un altre soroll, però... I encara nosaltres el tenim associat, no? Aquell soroll dels V8 o dels V10 o dels V12, i allò era... Sí que posava pell de gallina, no? I amb això estic d'acord. Però les generacions que pugen això ja no ho viuran d'aquesta manera, i és un camí que no... al qual jo crec que no hi ha retorn. Tu ets un apassionat del vehicle elèctric. Per força. Sí? Sí, per força. Perquè la teva feina t'hi fa entendre. La meva feina m'hi fa entendre. Vaig estar de team manager quan estava tècnic un any a la Fórmula E, també compaginat amb el món de la competició. Estic treballant també en projectes de cotxes elèctrics a Xina. Estic fent diverses coses relacionades amb el món elèctric. Però ho fas perquè per devoció i per vocació també, o perquè realment el món va cap aquí? Simplement perquè el món va cap aquí. I quan abans ens n'adonem compte que... tot anirà cap a aquesta direcció, abans serem capaços d'assumir els canvis. Jo estic d'acord, entenc, comprenc tota aquesta gent que deies, que la Fórmula 1 ha perdut la seva essència, que la competició no és el mateix, però realment quan abans entenguem que això ha canviat i que seguirà canviant, millor. Per nosaltres és un luxe avui tenir-te aquí com a analista, com a olotí, a més a més. Per tant, t'hem de preguntar pel vehicle elèctric. Si fossis tu, ara te'l compraries? Segur que hi ha molta gent que es deu preguntar. Home, si l'Albert hi entén tant de tot això, segur que ens pot aconsellar. Depèn de l'ús que em vulguis fer. Jo, per exemple, que em moc amb distàncies... Depèn dels quilòmetres, no? Exacte, depèn dels quilòmetres que haig de fer, de la necessitat que tinguis, de l'urgència que tinguis d'utilitzar el vehicle. A mi, per exemple, jo que em moc amb distàncies sempre llargues, encara jo crec que ha d'evolucionar la tecnologia, però hi ha molts de llocs, sobretot per utilització urbana o de proximitat de no més allà dels 50-100 quilòmetres de... Val la pena. Val la pena, i jo crec que ho necessitem nosaltres, però ho necessita la societat en general, no? Pel temes de contaminació i... Una altra cosa és que no estiguem preparats encara a nivell tècnic els cotxes, ni potser els punts de càrrega... O que no ens deixin, no? Perquè al final, si abans parlàvem del monopoli de la Fórmula 1, sembla que el motor de combustió, per tot el negoci que genera el seu entorn, això també és com un monopoli. També ho és. Costarà molt a les petroleres que es posin el cas que poden deixar de vendre gasoil i... Sí, jo crec que al final serà un tema polític. El dia que els temes institucionals estiguin tots alineats cap a aquesta direcció, hi haurà un canvi irremediable en aquest aspecte. Una altra cosa és que els poders fàctics, ja hem vist la força dels poders fàctics, però jo crec que sí, i a més ho viurem. No estic parlant que sigui una cosa que visqui les generacions pròximes, jo crec que ho viurem en un futur no massa llunyà. Albert, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Ha estat complicat trobar agendes perquè és aquestes anades i vingudes, no acabem de trobar el dia concret, però estem molt contents que finalment hagis pogut venir. Que vagi molt bé a Abu Dhabi i agafa tots dies de vacances. Ja et tocarà, ja. Que ja et tocarà també. Aquí a Olot, sempre. Aquí a Olot, sempre. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies també des de casa per seguir-nos a Pros i Contres. Tornem d'aquí una setmana. Que vagi bé, adéu-siau. Questioning your size, is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit?
Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive.